Són les 6:49, estic esperant en York, que avui farem ruta motera fins al... a l'Ampolla. I anirem a veure el propietari d'una moto amb sidecar Ural, molt interessant. Aviam què us sembla. Bon dia. Com està vostè? Fem tard, eh? Set i una. Set i dos. Just inadmissible. Molt bé. Sortim a Manlloc cap al delta de l'Ebre. Ens esperen 5 hores de ruta i 268 quilòmetres, ja que ho fem tot per carretera intercomarcal. Sempre evitem autopistes i autovies. És la manera de connectar amb el paisatge, sentir el vent a la cara i gaudir de cada quilòmetre recorregut. El camí fins al delta de l'Ebre ens regala vistes espectaculars, amb la naturalesa com a companya de ruta. Ja estem a Tarragona. Bueno, fem un descans. Sí. Anem molt bé, eh? Ja estem a Tarragona, quasi. És que falten 100 quilòmetres. Falten 100. 95, pim-pam. S'ha de pagar primer dins o què? A tu avises que vas amb moto, ja aviso jo. Sí? Tira'm la bossa. Vale. El sortidor 2. El 2. Ja està. Ara. Bueno, ens hem fet un bany aquí, aquí davant del far del Fangar. I ara anem a visitar, a conèixer la mare d'en York i el seu marit, en Gunther, que té una moto Ural. La Ural és una marca de motos russa, coneguda per les seves motos amb sidecar, i la seva història està estretament lligada a la Segona Guerra Mundial. Durant la dècada de 1930, l'exèrcit soviètic va adonar-se que necessitava un vehicle lleuger, resistent i capaç d'operar en terrenys difícils, tant per a transport com a missions militars. Inspirat en les motocicletes alemanes BMW, el govern soviètic va decidir crear una moto semblant per l'exèrcit rus. Avui en dia, la Ural és una marca de motos de culte, amb una comunitat global de propietaris i entusiastes que valoren la seva fiabilitat i el seu disseny únic. Les seves motocicletes es continuen produint a Rússia i s'exporten a molts països d'arreu del món. Les motos Ural són un testimoni viu de la història, una fusió de tradició militar
i innovació moderna, que han sabut adaptar-se als canvis del temps sense perdre la seva essència original. Què tal? Com estàs? I tu? Muy bien. Qué bonito el lugar. Sí. Sí. Es bonito, ¿eh? Sí, sí, está muy bien. A mí me encanta el Delta. Ay, cariño. Guter. Hola, Jordi. ¿Qué tal? Bien. Muy bien, ¿cómo estás? Sí. Esto tiene mucha historia. Mit dem Ding ist wow. Von Girona aus bis auf die, in die Schweizer Alpen gefahren. Mira, aquí tengo la cámara. Es guay, ¿no? Jordi, ¿eh? La vinguda que está aquí. Sí, está guapísimo. Es guapísimo. Sí. Esta está muy, muy bien de precio, ¿ya? Esta moto. Sí. Barata. Para gente pobre como yo está muy bien. Das ist die, ein Motorrad für die armen Leute. Ja, das ist China, Moto China. Es marca española, pero fabricada en China, con componentes que están bien. Ah, sí. Pero está bien, está bien. Con ella, con la mujer, hemos cruzado Suiza, Francia, hasta Venecia hemos ido. Ahora hace un mes cruzamos todos los Pirineos hasta el País Vasco y volver. Ja, ich mach das schon gleich. Ja. 8.000 euros. Oh. Sí. Sí, está... Es un precio muy sí. Razonable. Sí, sí, está muy bien de precio. Mi segunda moto. Die ist klasse, ne? Sí. Mit der Kamera hast du dann... Ja. Es de 500. Wahnsinn. Sí, sí. Oh, yeah. Aquesta és 307 i mig. Home, aquesta és... Què? És espectacular. Oh. És espectacular. És espectacular. És una passada, això. Uau. Baix els dos o no? Quins ets tu? Ah, ja. Obert en gasolina. Després. Això és mecànica pura, eh? Ja veus. Yes? Una... Uau. I l'altra també, clar. A l'altra... Carburador. Rotator, carburador. Segunda. Después, el enchufe general. Un, dos, tres, sin. Seguro que cuando llegas a casa la mujer se lo sabe. Sí. 105, so was. Doncs arriba el moment més esperat del dia. L'amic Gunter, un alemany de 79 anys, ple d'energia i vitalitat, em convida a una experiència única. Em fa pujar el sidecar de la seva moto Ural i, sense pensar-m'ho gaire, em deixo portar. Ai,
total, eh? Una vez para conocer como es en Silicar. Me encanta. Es mejor que PortAventura. Només tinc paraules d'agraïment per la càlida acollida que m'han brindat la Bàrbara i en Gunter a casa seva. No només m'han fet sentir com a casa, sinó que també han preparat un sopar deliciós que recordaré durant molt de temps. I per descomptat, gràcies a l'amic York per aquesta escapada tan especial amb la teva família. Ha estat una experiència magnífica, però la visita al Delta no s'acaba aquí. De camí a l'hotel ja començo a planificar la propera aventura. Demà a 5:45 del matí em despertaré per capturar la màgia de la sortida del sol amb el far del Fangar. No t'ho perdis el següent capítol. Res, eh?